Estimada clientela, els del temps i algú més ja som aquí. Esperem que passeu una bona estona amb en Guillem i en Jordi. Hola, Guillem, bon dia. Bon dia, Jordi. Bon dia, Guillem. Bon dia a tots i a totes, la gent que ens escolten. A tothom. I a tothom. I a tothom. Des de Ona Vilamalla... .net Ona Vilamalla 107.9. Bon dia a tothom. Avui fem el programa número 238. Ja, 238. I avui no parlarem de política. Ítica. Ni parlarem del rei. Ei. Ni parlarem de l'Afans. Doncs canviarem una mica la sintonia ja que hem arribat a la primavera i de moment tindrem per nosaltres aquesta sintonia que sona ara. El sol surt per tu, Jordi. Hombre! Ja ha sortit el sol, Jordi! Ja ha sortit el sol! Ja vinga, doncs! Ja som dissabte a les 12 del migdia! Ja podem anunciar, anunciar i felicitar tots aquests sants que celebrem avui i demà. I santes! Avui! 21 d'abril de l'any 2012, un abans del 2013, eh? I un menys que el 2011. Ah! Celebrem! Sants Anselm de Canterbury. Ah, de Canterbury. Sí, és de Pamplona, no. No, és de Canterbury. És de Canterbury. Canterbury. Ah, però si no Buri, què? No, és de Canterbury. No. És de Canterbury. Canterbury. No, però aquest és Sant Anselm de Canterbury. Això és clar que solament ho celebren allà a Anglaterra. Mare de Déu, sí. Ah, era bisbe. Home, de Canterbury. Sí, clar, home. I a més era director. I el seu germà tenia una escopeta per anar a matar elefants. Comencem, Jordi. També celebrem avui Sant Silvi. Silvi. No, però Silvi o no lo vi? No lo vi. Aquest sant devia ser un sant que havia d'anar amb el nas vermell, eh? Tenia torrat sempre. I un rei que anava amb el nas vermell, aquest sant devia ser. N'hi havia molts, eh? N'hi han molts encara, eh? Que van, de reis que van amb el nas vermell. I que anem... Que van en trompa. Ara ja no porten, ja s'acaben les trompes. No. Ja s'acaben. Ara Sant Sil... Vi. I també celebrem avui Sant Simeó. Home, un Silvi i l'altre Simeó. Simeó, però i Sinomeó? Era bisbe aquest? No, aquest no devia ser bisbe aquest. No, aquest era màrtir. Màrtir, clar. I sort. Clar. Per això era màrtir, perquè era sort. Per això era màrtir. Però jo pregunto, si es deia Simeó, sí. I si és Nomeó, què? Bé, seria màrtir per dues vegades. Però seria tarugo. Va. Vinga. Després, entre avui, dissabte i demà diumenge, surt la lluna nova. Lluna nova! Oh! Que guai! Però jo pensava que havia sortit el sol i la lluna. No. La lluna per una vestida de dol. La mare la crida i son pare... I el Messi fot un gol! Gol! Ara! Bueno, demà diumenge, dia 22. Encara que plogui, eh? Sí. Serà el tercer diumenge de... Quaresma. No. De Pasqua, home! De Pasqua! I serà demà, hosti, Sant Ull de Poll! Què diu l'ull de poll? No, Sant Callos! A Sant Callos? Un callos, ull de poll, quasi! Bueno, tampoc és Callos, és Callús. Callús? No, Callús no! Callús. Callús és un poble de Manresa. Ah, no, Callús no és un peix, Callús? No, allò no és Callús, allò és que sardina. Ah. Efa. Bueno, així és com es deia aquest sant, aviam. Caius. Caius. No, Caius. Caius. Sí. I a més, soter. Soter. No, soter, no. O podria haver casat. Per què posa?
aquí. Aquí posa solter. No, perquè no tinc vocació a l'impremta, vist, és solter. Solter. Clar, home, vist, és solter, com jo, coi. I menjava papes. Ah, no, eren papes, els dos. Els dos eren papes, Caius, sí, però són solters, home. Clar, Caius i el solter. Sí. I després, Sant Leònides. Leònides? No en Bresnep, no, d'aquell de... No Elefàntides, Leònides. No, Leònides. No Elefàntides, sí, no. Leòdies, sí, Leònies. Leònies, ni Elefànties, no, ni no. Leònies, ni Tigràlies. Més. I a més, era, demà serà Sant Apel·les. Apel·les? No sé. Areuros, no? I tu... Tu no sé si apel·les o no apel·les. Apel·lo sí. Tu com se l'apel·lebu? L'apel·lebu a la bu. No, en dues mans. Sí. Clar, apel·les. Apel·les. Sant apel·les. Demà serà Sant apel·les. O sigui, que sigui Santa Paja. Quasi. Bueno, i aquests són els sants entre avui i demà. No, hem de dir el de dilluns també. Sí, però el del dilluns, cuidado, que és especial el dilluns. El de dilluns. Quin dia, quin serà dilluns? És el dia 23 d'abril de l'any 2012, és Sant Jordi, el gloriós Sant Jordi, patró de Catalunya! I rei de Ràdio Vilamalla! Com Jordi, sempre! Jordi, moltes felicitats! Gràcies! Quedes felicitats ja per Sant Jordi! Gràcies! El programa te'l dedicarem a tu i a la sogra! Gràcies! I, gràcies! I per tu aquesta cançó tan bonica! Bé, molt bé. Què hem de fer ara? Ja tenim molts sants. Bueno, d'entrada hem de dir que queden felicitats i felicitades. I felicitades. Tothom. I tothom. Tots els sants i santes, sí, que hem anat anomenant. Tots. I els que hem anomenat anteriorment també. Fins a arribar. I els que podrem anomenar també de d'avui endavant. Fins a arribar a Sant Jordi. Tots, felicitats i felicitades. Fins al proper dilluns. Que passeu un bon dia. Sí. No fins al proper dilluns, sinó cada dia. Cada dia. Vinga, doncs, felicitats i felicitades. Ja tenim els sants. Ara què? I ara, mestre Guillem... El temps. Tinc una pregunta. Avui tenim un temps que ja el veiem, ja ho sabem, fins ara, però a partir d'aquests moments, quins dies tindrem? I sobretot, quin temps tindrem dilluns? Ah, ara t'ho diré, home. Ale, home, ole, però, ole, ole. Però recorda que el dijous passat, quan van fer el programa del temps, van dir pluja, neu, freds, tramuntana, sí, va sí, tot. Sí. S'ha fet tot. Sí. És un tio collonut, si ens diguin és tot. Sí, però és que està nevat, ha nevat a 600 metres a l'Albera. Ha nevat? Ha nevat, no. Ha nevat. Ha caigut de calamarsades, ha caigut tormentes, o sigui, ja ha sigut un temps. Ets un tio estupendo. Tens primavera. Què tenim? Doncs pues tenim un rosari. De l'Aurora? Tant per dissabte com per diumenge com per dilluns. Tenim un rosari. El mes que ve és el mes de maig, el mes de Maria, però ara tenim el rosari. Tenim un rosari. Amen. De pertorbacions, de borrasquetes, que passen, passen de llarg també un altre, després un altre. Què ens porta això? Doncs ens porta... Les temperatures seran un xic més suaus, un xic més altes durant el dia. Durant el dia hi haurà vessant de núvols i a la tarda es pot escampar alguna ruixadeta. És una mica difícil que aquí l'Empordà tant dissabte com diumenge com dilluns plogui. Ai, menys mal. Però que pugui fer una ruixadeta així, pim-pam, dos minuts, podria ser que més aviat diumenge que dilluns i dimarts. Per tant, dies tranquils, de primavera, no, tranquils no, dies de núvols, que iran corriguent, núvols molt bonics, que creixeran ràpid, estones de sol, i no crec que arribem a tenir pluja, ni molt menys. Ja dic, que seria molt poca cosa. I això és més fiable de cara a Sant Jordi. Per tant, Jordi, estigues content que hombre, el dia de Sant Jordi home, no et plourà. Bé, i a continuació posarem una mica de reggaeton. Ja dic que no parlem de política ni del fan ni del govern. Posem una mica de reggaeton, val? Vinga, parlem. Ai, si t'agrada. Ustedes saben que en José María Aznar, ese señor es un fascista. El expresidente Aznar fue elegido por los españoles. Por los españoles. Y exijo el respeto. Fascista es un fascista. Tú. Un fascista. Y lo repito, un fascista. Calla. Respeto.
Jordi, puja el carro, home. Vinga, anem, home. Anem, home, anem. Estàs ben agafat? Has fet el cinturón? Sí, sí, estic agafat ja, per tot arreu. Doncs vinga, anem, on podríem anar? Anem a veure com està per Figueres, vale? Ara anem a donar volta per Figueres. Sí. Bon dia, Figueres, que hi ha algú? Eh? Mira la tieta, la tieta! Ai, que va, per què ets... Però què passa aquí? Tu, què passa? Que teniu animals per no, aquí o què? Espera, no comencem a fer l'elefant ja, bon començament, eh? Em penso que n'hi ha més d'un que fa l'elefant fa temps, ja. Bon dia, Pere! Bon dia a tothom! Bon dia, Pere! Bon dia, nen! Com estàs, bé? Home, estic de puta mare, tu! Vas comptant elefants? Sí, sí, ara vas de cabra, estava jo que has comptat elefants, tu! Oh. Però bueno, hòstia, va xurrada amb això, l'elefant dels collons, pots, tu! Pots aprofitar, Pere, que la propera dilluns és Sant Jordi, si ho vols felicitar... Ah, home, pues bé, no sé, home, felicito que totes les dones. Ah, en Jordi no? Home, a Sant Jordi no, collons, i a tu tampoc. Collons, jo només felicito que les dones, tu. Bueno. No sé, i a la meva mare la felicitaré el dilluns. A tu, Jordi, els tios no. Que els fot, a mi no, que els fotin. A mi que em bombin. Home, clar, els tios, Sant Jordi, home, a veure, Sant Jordi és pels enamoraments i per les amistats i coses aquestes, però quan jo felicito que les dones, els tios no els felicito pas. Vale, vale, home, vale. Home, és com fer-ho una vale. Para el carro, Mariano, para el carro. I he parat el carro. Vale. Que, com no, tenim... sóc aquí, sóc aquí. Ara mata elefants. Vine cap aquí. Sí. Que acaba de venir una mica bé a buscar per anar a dinar, tu. Que s'esperi. Sí. Com... No pengi un pas. Com està el mercat de la ràdio aquí a Figueres? Mare? Com està el mercat de la ràdio aquí a Figueres? El mercat de la ràdio? De quina ràdio? La ràdio Sifon.com. Ah, la ràdio Sifon, pues ja no queda res, tu. Bueno, si queda un país de sifons, però tot està brut, jo. Tens sifons encara, eh? Sí, home, però aquest no vols anar a veure, aquell. Aquest se'ls tenia d'aula i, escolta, encara estic aquí a la botiga per fer maco. M'ho haguessis pogut dir que sí. Venia sifons. Aquests els tinc reservats per portar a la carretera, eh? En aquells nenes que esperen al bus. I a seria regularia una cadura. Escolta, m'ho haguessis pogut dir, perquè tinc un germà que té un restaurant i em vol comprar 200 de sifons. No, 200 no estic pas, 200, tu. 200 no estic pas. Quants en tens? Ni 200 euros tinc jo. Escolta, si estic arruïnat, tu, ja dic, només tinc la moto. Ja li vaig dir a aquella noia la setmana passada que, cony, escolta, jo clés no tinc pas, però, escolta, tinc una moto. Sí, però no, però estaven disposats a pagar 100 euros pels sifons. Per un sifon, sí. Per un. No, per un sifon, res, un sifon li regalo, si fa algun favor. Si fa favor? Home, tu, jo ja sé que Espanya, i potser també algú de Catalunya, som monàrquics, eh? Parlo que no parlo? Jo sóc republicà monàrquic, Pere. Vale, però vaja, jo crec que la monarquia espanyola està per terra completament, tu. Per què? Què ha passat? Tu, el lío de la gent. Pere, un moment. Eh? Un moment. Dius això de la monarquia que està per terra perquè el rei va caure? Ah, exacte, hòstia, que ets intel·ligent, tio. Perquè el rei va caure, està per terra, esclar. Però escolta, el lío de la gendre, el tiro al peu de l'altre, el viatge al rei a matar el que sigui, el rotllo que porta amagat el mateix rei, la reina que passa i mira cap a l'altre costat, i per acabar-ho de reclar el soci de la gendre acusa el rei i la filla d'estar al mig de l'entramat aquest del Carles II, en fi. A veure, humilment jo crec que som el far de riure del món per conservar una monarquia que es passa pel forro les dificultats que té la gent per arribar a final de mes. Per això, Pere, a mi, en lloc d'agradar-me la monarquia, m'agrada la mona. La mona? Sense l'arquia. Sí, però la mona aquestes que ensenyen el cul o que no ensenyen el cul? No, ah, si ensenyen, i si el toques encara millor. La mona que porta trompa. Però la mona, eh? No, la mona que porta trompa no. Si ja t'ho moro, se li veu un algo que veig, però allà, tu. Si ja no en queden de trompes. Pere, mane. Ell vol dir la mona que porta trompa. Ah, la mona que porta trompa. Tu, però això se la faig a un xou, eh? Tu, que va venir al castell i va fer l'espectacle al circ aquí a Figueres, i va haver un dia que van passejar un elefant per Figueres, i un partit polític es va queixar de perquè l'elefant patia per Figueres. Jo no sé si s'hagués estat millor que estigués a Botswana i poder ara ja no hi seria, tu, m'entens? Podem parlar seriosament, Pere? Parlem seriosament. Jordi, podem parlar un moment seriosament d'elefants? D'elefants, vinga, parlant d'elefants. A veure... El rei s'ha disculpat, perquè el seu fill es veu que li ha dit, papa, sisplau, home, disculpa't. Pere, s'ha disculpat. Pere, en Jordi proposa de muntar una fàbrica d'elefants aquí a Vilamalla. Ah, aquí a Vilamalla. Una fàbrica, no, una granja. Una granja, què et sembla? Una granja d'elefants a Vilamalla? Sí. Per cap te la fotiu, allà a l'Ajuntament? Sí, sí, home, no, per aquí, cony. Necessito un elefantero. Un elefantero? Clar. Ara, depèn del que pagui, ja vindré jo. Sí, però tens la canya? De pescar? No, per anar a pasturar elefants. Sí, home, ja tinc una que fa 3 metres. Elefant. Doncs calla el cul, tu. Hòstia, parem un moment i parlem seriós, que jo sóc republicà monàrquic. Tu ets republicà monàrquic, jo no, jo sóc republicà. Pere, tu... Perquè el que el poble no ha votat,
pues no es pot acceptar. Cuidado, lo que el poble, escolta això, lo que el poble no ha votat no es pot acceptar. Pere, mateix, vale? M'escoltes? Sí. Tu te'n recordes que fa uns anys que cabien trossos de gel del cel? Sí, com que nevava, eh? Bueno, que cabien trossos de gel, d'avions, i tothom sí. Estava preocupat. Això vols dir que no és una mica de cuento perquè la gent s'oblida de la crisi? Sí, bueno, ara que els jubilats s'hauran de pagar un tant per cent de les medicines, clar, lògic, s'oblidaran de la crisi pels collons, tu. No podem aquest parlar... govern es vol arruïnar tots, tu, no, i no el podem... que tingui alguna cosa a pagar no, no podem parlar no. Amb aquest senyor. No, no podem parlar en sèrio. No, és que jo... Estic parlant en sèrio, jo, tu. Sí? Jo ara si, mira, si Andorra hi és mar, ja hauria migrat, tu. Sí, amb un elefant, l'Aníbal ja va passar i cap aquí dalt amb elefants. Per això mateix, perquè l'Aníbal va passar pel Pirineus, però jo també iria amb la moto. No dic caníbal, però quasi, quasi... Hauries d'anar amb un elefant jo. I no amb la moto. Caníbal, no, sóc caníbal. Ah, mare. No caníbal, no, el Aníbal. Ja ho sé, però jo sóc caníbal, a mi m'agrada la carn. Que... L'Aníbal va passar amb els elefants, cony, estava tot nevat, no te'n recordes tu, Jordi? Sí, i tant, estàvem tu i jo allà dirigint els elefants. Ara, cony, ara te'n recordes. Hòstia, ah, l'Aníbal. Per cert, qui era aquest, l'Aníbal? Bueno, fill, ja en parlem un altre dia. Ja en parlem un altre dia. Com que no podem parlar en sèrio, doncs deixem-ho estar així, eh? Escolta, perdona, Jordi, Guillem, alguna vegada s'ha parlat en sèrio en aquesta ràdio? A veure, aviam. Sempre. Escolta, jo sóc republicà monàrquic. Sí, vinga. Jo estic d'acord que Espanya tingui una monarquia. Claro, tu sí. I em vull dir una cosa, de tots els polítics, aquest senyor, el rei, per mi, val mil vegades més que no pas tots els polítics que hi ha a Espanya. I a Catalunya. Amb això hi estic d'acord. No tant, noi? Dugues mil. No tant. Sí, senyor. Va, un de tots s'apuja, però no, senyor. Guillem, no, senyor. No va per res. Digue'm. Guillem, els polítics tots són uns mentiders. Sí, senyor. Tots i mentideres. Tots són uns, perdona, uns cabrons. I cabrones. Escolta, i cabrones. Tu, escolta un moment. I el rei poder sí que va fer la seu vídeo. Pere, la monarquia costa diners. Pere, si veiessis quina minifalda ens acaba d'arribar... Oh, hòstia, no fotis una minifalda. Com se diu la minifalda? Sola, se llama Sola i està sola. Ai, Pere. Ja m'ha jodida. I quina cuixa, Déu meu. Ai, no, vull dir quina... Com se diu? Lola. Ah, Lola. La Dolors. La Lola. Ah, la Dolors? Sí, home. Ha vingut la Dolors? Sí. I no m'has avisat, tu, Guillem? Ara t'aviso que acaba d'arribar, ara. Ets un podrit, eh? Nena, quina cuixa. Home, tu, ja m'has dit, el dia que vingui la Dolors, tu, jo tenco la botiga i vinc amb la moto i després ens anem a mirar por ahí, tu. Vale, doncs va. Hòstia, però home. T'espero. Dolors, hòstia, aquest Guillem és un bon perit, també és un bon parell. Home. Normal, no? Sí, bueno, però, hòstia, no, a veure, cuidado. No vol repartir. Ja ho sabem, que ell té molts calés, però, cony, però jo tinc una moto. Ah, no, pels calés no, home, no. Arriba la Dolors i deixem, sí que no. I deixem de parlar d'elefants de cop. Vinga, pues deixem de parlar d'elefants i de fer la Dolors que faci un poema d'aquells tan macos que fa. Pere, doncs, vinga. Vinga, adeu i ja ens veiem al circ, eh? Fins la propera setmana. Fins a la propera. Adeu, Dolors. Tots som pops. Vale, un petó. Tots som pops. Un petó. O dos, o dos, tres. O dos, que vulguis. Vale. Adéu. El día de las elecciones había transcurrido con normalidad. El abuelo había ido a votar y Rajoy esperaba con mucha ilusión el resultado final. Su cabeza y corazón estaban con el candidato popular. Sin embargo, las malas noticias no tardarían en llegar. Rajoy, el adiós de la niña de Rajoy. ¡Abuelito! Dime tú. ¿Quién gana las elecciones? No me digas que perdió Mariano. Sí. ¿Y qué va a ser de mí ahora? Bueno, tendrás que esconderte 4 años para que no te encuentre Zapatero. Tranquilo, Mariano, te seguiré esperando. La tristeza del abuelo era parecida a la de Elvira, esposa del líder popular, en el balcón de Génova. Rajoy tendrá que esperar otros 4 años para que se cumpla su sueño de tener una familia, una vivienda y unos padres con trabajo. Mientras tanto, a la niña de Rajoy no le quedará más remedio que capear el temporal. Allí donde esté.
Bueno, en una frase tonta, hem tingut en Pere, ja tenim la Dolors, que s'està muntant aquí... El xeringuito. El xeringuito. Ara hem d'anar a la frase tonta, una frase tonta. També sabia de Dolors, t'esperàvem que vinguessin perquè volia que sentissis la primícia de la cançó que irà a Eurovisió. Val. La posem després d'això, Jordi, o... Sí, la posem i posem les notícies. Sí, primer posem-la. No, primer posem la frase tonta, vale? Vinga, primer la frase tonta. Un elefante, no? No? No, no, si no parlem d'elefant ni de tropa. Ah, no sé, em sap que era aquesta. No, no, no. Doncs anem a la frase tonta. La frase tonta és aquesta, diu... de juny el seu net, que té 13 anys, va anar a fer unes curses d'orientació a Múrcia dins d'uns jocs escolars. Diu que el seu net està federat en aquest esport i que hi anava amb 19 nanos més de la seva mateixa edat. El problema, diu, va ser el tornar cap a casa, els va tocar un conductor d'autocar que en saber que havia de dur-los cap a Catalunya va dir en mi autocar no va subir ningú català. Hola. I diu que els va deixar prop de dues hores al on sol. Això? Això a Múrcia. En un poble murcià. En el meu tampoc, ara ni puja cap de català. No, aquest senyor és prou intel·ligent, eh? En el meu tampoc no hi puja cap de català, en el meu altre pare, eh? I no. El teu? El meu sí, jo no tinc... Bueno, jo no tinc el tocat. A mi ni català, ni castellà, ni murciano, ni res de res, ni res. Tu pujaries a cavall d'un català? Sí, sí, sí. I de dos? També. I de tres? No, hi ha masses. Hi ha masses, masses. No, parlàvem d'autocars, sí, eh? Sí, sí, d'autocars, sí, sí. D'això, d'això. Bueno, doncs anem a sentir la cançó. Vinga, anem, la anem. Cançó que tindrà la primícia d'Eurovisió. Vinga. S'ha d'anunciar, jo. Sí. Eurovisió, Espanya presenta aquesta cançó. La canta a Chiquili 4. Juan Carlos mataba en la sabana africana. Como veía que él se caía, se fue a matar a otro elefante. Dos elefantes Juan Carlos mataba en la sabana africana. Como veía que él no podía, llamó a Froilán para vengarse. Tres elefantes ahora se mofaban de la familia campechana. Como veían que se autoherían, alzaron la bandera republicana. ¿Guanyarem? Jo crec que sí. Guanyarem les eleccions? Que si les guanyes són guanyades! Ai, les eleccions de festival! Ah. Anem a les notícies, va! Notícies del Girona! Notícies! I ens anem a Perpinyà, vols venir a Perpinyà? Hem d'anar a Perpinyà. A Perpinyà. Si un elefant vols matar, diu, tens que anar a Perpinyà! No, n'hi ha... Si un elefant vols matar, amb el rei a l'Àfrica has d'anar. M'has dit que no parlien del rei... No, el rei de Bastos, vull dir jo. Però anem a Perpinyà perquè el subdelegat del govern de Catalunya s'ha desplaçat fins a Perpinyà. Ah. Per si tenen que sortir pitant tots, que sàpiguen on és Perpinyà. Oh, sí. Tant, sí, que sàpiguen un pare Perpinyà. El subdelegat del govern de Girona, a Girona, Carles Jaume, es reuneix amb el prefecte dels Pirineus Orientals i amb el cònsol general. Amb el prefecte. Amb el prefecte i amb el cònsol. Per si han de sortir pitant tots, doncs... Sí, que pitin també ells. Sí, que pitin. M. Giral. Més que un club. Sí senyor, més que un club. Més. Més que dos clubs. De la Cerdanya, del Capcí i del Conflent. I ara de Perpinyà a Girona. Girona diu, campanya solidària. Un mosso, un quilo. Un mosso, un quilo? Sí. O sigui... Li portes un mosso i et donen un quilo de què? Diu Banyoles. De sucre. Diu, campanya solidària, un mosso igual, no, igual a un quilo. Ah, un mosso igual a un quilo. Si s'ha de privar un quilo. Però sí que paguen poc pels Mossos. I aquí surt diu la campanya, donem el menjar abans que ens el treguin, té com a objectiu sensibilitzar la població davant de la situació de crisi. Ah. I què vol dir això? Que al final haurem d'anar a menjar elefants tots perquè es viurà cap. Haurem d'anar a matar elefants. Sí, i menjar elefants. Sí. A més, tu que vas muntar una granja, mira, saps sí, què sí. És? Sí, sí. Ah. I ens anem a Banyoles. Tu has estat a Banyoles? Alguna que altra vegada.
Com es diu? Com a veure, els ànecs. Com... Ah. Banyolins. Banyolins. Els ànecs es diuen banyolins? Sí, sí. Ah. Que es banyolinen. Es banyolinen. Que es xampocinen. Es xampocinen. No fes enronar, home. Tu saps que fan 6 ànecs a les 12 de la nit en el llac de Banyoles? 6? Sí. Deuen dormir. No, fa mitja dotzena, dona. Banyoles diu... Es continua cuidant els petits detalls de les vies públiques. Els petits detalls, ja, cuideu, cuida-ho, cuida-ho. Els grossos, noi, els grossos, no hi ha un puto euro. O sigui, que a la via pública, si hi ha una burilla de coix, l'agafen. I si hi ha un paper, el fiquen a dins. Però si hi ha una persona que es fot de cap, la deixen allà. No, després no, perquè després hauríem d'anar a buscar la massagista. I no en tenen. Tenen desfibril·ladors, però massagistes, no tothom pot tenir una massagista. Oh. I amb la bona que està la massagista. Tu saps fer massatges? Jo sé fer massatges. Ai, no me'n faries una ara. Ara mateix no, perquè sóc molt... D'aquí un rato? Sí. Au. En públic no. No, si no es veu ningú. Clar, per això. Ja ens anem a Girona. Una 60ena de tuitaires gironins recolzen el primer Piula Girona. Què és un tuitaire? Jo ni puta idea, noi. Això és el que diu el Girona Notícies. Tuitaire. Una 60ena, no, un 60. No, una 60ena. De tuitaires. De tuitaires. Sí. Gironins. Gironins. Recolzen el primer Piula Girona. I això què és Piula Girona, què és? No sé. La Piula de Girona? No sé si piula o no piula. Però l'ambient es celebra aquest divendres passat a l'hotel... Ultoni de Girona, o sigui, això és el bon un tiberi, ja ho sé. Home, aquests gironins es foten un tiberi per tot. Sí. Clar. I sense moms de Girona direm que al migdia d'aquest dissabte, Martí Gironella aquest dissabte signarà llibres a Girona. Ja, clar, Girona, ell es diu Gironella, va a Girona a signar. I els farà el dissabte, perquè el dilluns tothom en signarà, no me'n regalo més fer-ho. Clar, no és que vagi a signar llibres, és que vol vendre llibres signats. Clar, clar. Aquí s'han de... Sense signar un preu signats, un altre. I amb això de la crisi no sé com es presentaran els llibres Sant Jordi i les Roses, eh? En vez de rosetes podran donar roelles aquest any, eh? Sí, no ho sé. Sí, sí. Els capullos no sé com aniran. Bueno, i sense... Tiesos. Com? Tiesos. Costen més que no... Tiesos, és que no volia dir-ho. Què és el que tiesos? Els capullos. Ah, els capullos tiesos, m'agrada. Ah, com hi ha, diu, tiesos. Sí, sí. Tothom va calent aquesta primavera. Ah. Girona diu, el delegat del govern, de Vicel que venia de Perpinyà, sí, visita a AD Iniciatives Socials. AD? Sí, o sigui que hi ha un delegat del govern que més serveix per visitar. Eh? És un visitant. Sí, del verbo visitar, jo visito, tu visites, ells visiten, nosaltres visitem, vosaltres visiteu... I aquí no visita ni Déu. I aquí no visita ni Déu. I ara ens anem aquí, que no parla d'elefants, parla de mones. Ah, no, perdó, de monarques. Diu, el monarca demana disculpes després de l'accident de Botswana. Ah, és raro, és raro que no soni cap elefant, eh? Si no n'hi ha, ja no en queden. Ara, home, sí. Diu, el rei, ho sento molt, m'he equivocat i no tornarà a passar. Mai més. Mai més. Fins la propera vegada. Ara que serà elefantes. Elefantes que serà. A mi em penso que estigui més casar massagistes. I més, per què no pot casar un elefant? I tant. Sí, per què no pot matar un elefant al príncep? A més, era un elefant que tenia 180 anys, anava coix, no s'hi veia i només portava un queixal. I no el va matar, ell volia matar-lo, però va caure. Es va entrebancar, li va caure a l'ull. I es va trencar el fèmur. Sí, sí, i encara corre l'elefant. Anem a Lloret de Mar. La projecció general de Tepe Laios al Gran Casino Costa Brava. Què és el Tepe Laios? Ni puta idea. El Tepe Laios. El Tepe Laios, sí. El Tepe Laios. Sí. I aquesta sí, aquesta és molt divertida. Diu, Ripoll, diu, detenen un home per 5 robatoris amb força al Ripollès. Amb força? O sigui, aquest tio... És un fossut, és un fossut. Va fer 5, jo estic anant a la presó, 4,5, va fer 5. Clar. També s'ha detingut la seva parella, que participava en un dels robatoris. Ei! Això amb lletra petita. Clar, home, això ja es veia venir això ja. Tu què penses que és pitjor, matar un elefant o anar a robar, fer 5 robatoris? Jo crec que fer 5 robatoris a gent com aquells que maten elefants no passa res. Bé. L'Ajuntament de Sant Hilari homenatja un veí centenari. O sigui, Sant Hilari... És un centenari. És un centenari. Si centenari vols anar, a Sant Hilari has d'anar. Sí. No. Si un centenari vols celebrar, a Sant Hilari has d'anar. Val, Déu,
Avui plourà, eh? Avui plourà. Avui plourà. Avui plourà. Cafè, plourà cafè. Ja ens anem a Fortià. A Fortià? Aquí mateix, eh? Què va passar? A Fortià. A Fortià. Diu, presentació del llibre, 100 dies i una imatge a Fortià. No 100 imatges. No, no, no. 100 dies i una imatge. I una imatge. Però què dius de 100 llibres? Aquest llibre diu... No, què dius? Que quants llibres? 100? 100 no, llibres? No, presentació del llibre, 100 dies... Ah, dies, que eren llibres, que presentaven 100 una llibres. Una imatge a Fortià. Ah, una imatge. No, no ho he entès, però podríem repetir-ho, sisplau. A una parola que havia en la plaça, i tota la gente... Ha salido el Orión, un niño, ha salido Orión, al ataque, 600.000 niños. Vale, doncs la presentació serà el proper, va ser el proper divendres, el proper passat divendres 20 d'abril, a les 8, a l'espai Mas d'Andorra de Fortià. I jo suposo que està bé perquè això és contra la crisi, saps? O sigui, 100 dies i una foto, ja està. 100 dies, una... o sigui, va trigar 100 dies per fer una foto. No, que suposo, no? Sí, bueno, sí. Mira, bueno, va, que facis el que vulguin. Si un llibre vols comprar, has d'anar a Fortià. A Fortià no cal que hi vagis. No, per què? Perquè bueno, n'hi ha de llibres. A lo millor t'hi foten una granja, eh? De llibres? Sí, no, home, no. Ah! Catalunya, diu, 18.000 catalans moren esperant l'acoblament de la dependència. Hosti, vols dir que no moren 18.000 dependentes? Això és, diu, concretament... El 2010 van morir 10.982 persones i 6.862 persones l'any 2011 esperant el cobrament de la dependència. Hòstima. Per què això de la dependència? Sabeu de què va? Sí. Explico, home. La dependència és aquella per cobrar aquella persona que cuida a persones que estan fotudes. Els 18.000 s'han anat a fer punyetes ja. Abans de cobrar. Abans de cobrar. Està bé, està bé, està bé. Això en diuen en castellà, es diu ahorro del hogar. Sí. Calés per la Generalitat. O calés pel govern. El que vulguis. Calés pels demés sempre. Mai pels pobrets. Sempre pels demés. Sempre pels demés. I sense bous de Catalunya, diu, el govern crea el programa Campanya Forestal per l'any 2012. La campanya forestal pel 2012, sí. Però ja s'acaba el 2012. Això, amb menys pressupost. O sigui, en vez de començar al gener, pues lo comencem a l'abril. I comença l'abril, acabarà el novembre. Sí. I l'assumpte recat. No. Aquí, aviam, si tenim alguna altra notícia. No, llibre... Ah, sí, un altre llibre nou a Olot. O sigui, Olot, té un altre llibre nou, molt bé. Dius, nou llibre, La Garrotxa, diu, 6 mans, 15 dies i 29 dits. Oh. No 30, 29. 29, clar. Però com és això? No se sap. Però un són 100 dies i l'altre 29 dies. Sí, com és això? Sí, nou llibre, La Garrotxa, 6 mans, 16 dies, no 100, 16 dies i 29 dits. I amb aquesta notícia tancarem les notícies en el Girona Notícies, que és una connexió ràpidament amb el camp del Barça, que diu el següent. Guardiola encara no ha fitxat per al Barça. I amb aquesta notícia... Tanquem les notícies del Girona Notícies. Ai, haurem de fer una pausa, eh? Haurem de fer una pausa. Què us sembla? Posem la canció del venero? Vinga. Canció del venero. Quiero montarme en tu venero, ponerte castanero y hacernos eso. Bailar, esto no puede parar. Sube la marea.
rosa que aguantes. Si no te aprietas, no alcanzarás. Ay, ay. Abrí la puerta, cariño mío. Ay, cariño mío. Que te demane per l'amor de Déu. Apa, Dolors. Apa, per l'amor de ja Déu. Sóc aquí. Ja he arribat. Què ens faràs avui? Avui us faré patir. Encara més? La pescadera i el gato. Jo fa mitja hora que estic patint des que has arribat. Miau. Carajo, cuánto trabajo. Y limpia que limpiarás. Y un gato en el suelo se relamía preguntándose, ¿algún día una sardina será mía? Y la pescadera que le pisa la cola entera y marra, miau. Las garras le clava la desgraciada en la espinilla. Madre mía. El felino que sale despavorido y encima no ha comido. Ella cabreada y con la pierna estropeada y gritándole, como le pille la cabeza se la cortaré y luego me la comeré. Su marido al sentirla tan irritada piensa, vaya, cualquiera le pide nada. Cariño, ¿te puedo ayudar? Él le pregunta para suavizar. Termina las sardinas de limpiar, que llega doña Leonor y se las cobras, por favor. Que yo tengo que encontrar ese gato, que me ha arañado y las medias me ha estropeado. Y el gato, escuchando la conversación, que se esconde en el callejón. Y encuentra unas cajas de boquerones y se las come y se chupa hasta los espolones. Y él se decía, y yo detrás de una mísera sardina y aquí me ha quitado de mi ruina. Y la pescadera buscándolo y él relamiéndose de su banquete. Cuando la ve aparecer y él se pone a correr. Y la pescadera con el cuchillo en la mano y detrás de él. Y el que le sube a un tejado le dice, ¡ay de la que me he librado! ¡Ay desgraciado! ¡Los boquerones te has comido podrido! Cuando aparezcas por la pescadería tu cabeza será mía. Él le dice a la pescadera, si tú de vez en cuando no fueras roñosa, te traería una rosa. Si no fueras mezquina y me dieras alguna que otra sardina, no te tendría que robar ni tanto mendigar, ni las urpas clavar. Soy callejero y no tengo dinero. No tengo dueño y duermo solo con mucho frío. Soy indigente y no tengo ningún pariente. Si me quieres adoptar, el pescado no te llegaré a quitar, solo el que tú me quieras dar. Molt bé. Molt bé, miau. Miam, ja dic miau dels teus. Miau. Acabem de rebre una nota que volen tornar a sentir, molta gent que l'han sentit la segona vegada, la cançó que irà a Eurovisió, què us sembla? Tornem a posar-la? Sí, home, sí, clar. Sí? Clar. Doncs tornem-la a posar, i què passa? La futura campiona d'Eurovisió. Jordi, parlem 5 minuts de... Tothom està parlant de lo mateix. No, hem dit que no parlarem de política. No, si no parlem de política. Bueno. A veure, primer, fem un anàlisi, però seriosament, serios, de lo que està passant en aquests moments a Espanya. Tot això que estan criticant del rei que ha anat a matar elefants, això què és això? Això és... Qui els critica? Els critica els polítics. Els polítics l'estan criticant amb ell. I saps per què el critiquen amb ell, els polítics? Per enveja cochina. No. Allà, per què? Per què? Perquè no serveixen per res més que per criticar.
Jo crec que serà sempre algú més, eh? Jo per criticar i prou. Sí, sí, no, els per... catalans estan criticant... Per criticar i escombrar carrers. Ah, i escombrar carrers. Val, home. Aquest senyor se'n va anar a l'Àfrica a matar un elefant. Diuen que va anar a matar un elefant. Oh, un, com ho saps que era un? Espera't. Jo em pregunto... Perquè tu, Clos, saps que jo soc republicà monàrquic, eh? Quan parlo de Catalunya soc republicà i quan parlo d'Espanya soc monàrquic. Molt bé. Doncs, com pot ser que un home de cap a 80 anys, que no s'aguanta dret, perquè tu el veieu que es va... Sí, home, no s'aguanta ni els pets. Que sí, home, s'aguanta, que sí. Pugui anar... Jo soc molt jove encara i no tindria pas nassos d'anar a enfrontar amb un elefant. Perquè si ha de córrer... Ha de caure per collons. Però vols dir que no passa com li fotien amb en Franquito? Que li posaven els peixos, les tonyines enganxats allà en l'am? No. Vols dir que no li foten els elefants que ja estan ja moribunds i estan que no es poden bellugar? I potser un elefant que estava a punt de morir, el que dius tu, i no saber i li fots dir. Bueno, pot ser que sigui això, eh? Però el rei no és tonto. Perquè el rei sap que... No, segur que no. No n'hi ha cap de rei que sigui tonto. Se'n porta una massatgista perquè és per si cau. Clar, home. Clar, perquè... La caiguda va ser per la massatgista. Tu no cauries amb la massatgista? Home, clar, home. Ell ja sabia que cauria. Home, però ell també sabia que cauria. Vinga, massatgista, cap aquí. Però també podríem pensar que el rei ha fet una crida a Espanya. Una crida? Sí, sí. Crida molt, no crida gaire. Mireu, diu, aquesta vegada m'he anat a l'Àfrica a matar elefants. Però la pròxima podem quedar aquí perquè n'hi ha molts, eh? Sí, sí, n'hi ha molts aquí d'elefants... que són, tenen el cap tan gros que sembla que tinguin paperes. Però elefants amb trompa, eh? Amb trompa, eh? N'hi ha molts que agafen una trompa. I no són elefants. I no són elefants. Mira, Dolors, tu saps com surt un elefant de dins una tina de via? Hòstia, pues... Amb dues trompes, no falla mai. Sí? Sí. Doncs... I tu com trauries un elefant del mar? Del mar? Sí, com el trauries? Moll. I saps què fan sis elefants a les 12 de la nit en una discoteca? Vigia dotzena, com has dit? Doncs, per tant, per mi, tot això són xurrades. Són les xurrades més estúpides que s'hagin pogut explicar en vez d'anar a treballar i fer la feina, que és el que han de fer tots. Tan fàcil que és matar un elefant sense tindre que fotre-li un tret? Sí, sí, sí. Saps com? Com? Amb una poma i un matamosques. Ah, sí? Què m'ho fas? Clar. Clar. Tu vas a l'elefant, sí. Li ensenyes la poma, sí. L'elefant aixeca la trompa, sí. Te la vol agafar, tu li apartes, sí. Li tornes a ensenyar, torna a agafar, li tornes a apartar, i així diverses vegades fins que l'elefant es torna mosca. Es mosqueja. Clar, quan es fa mosca, doncs agafes el matamosca i... Però no ho sabia això, ja però no m'ha agradat molt. I no cal matar-lo. Bueno, hem parlat dels elefants, hem parlat sempre, amb el bon sentit de la paraula, no ens hem fotut de ningú, ni ens hi fotrem mai. Mai, mai, mai de mai. El que passi a Espanya pels espanyols. Sí, sí. El que passi a Catalunya. A Catalunya, pels catalans. Pels camarussos. No, i pels... Tu ets bastant camarús o no ets camarús? No. Jo confio més en Sant Jordi que no pas amb el govern que tenim a la Generalitat. És que amb Sant Jordi s'hi ha de confiar per nassos. Per nassos. Tu series capaç de fer alguna cosa per Sant Jordi? I tant, seria capaç de fer la vertical. La vertical. A que no has fet mai tu la vertical? No. Doncs jo pensava doncs, ja que és Sant Jordi, doncs posar una cançó una mica divertida. Després escolta-la. Sí, però era perquè entressis tu, sí. Mira, te canviaré la música i te'n posaré una altra dedicada a tu, que serà l'entrada que faràs aquí per llegir el poema aquest. A veure què te sembla. El polvorete. ¡Opa ya! Y dice así. Y digo así, Jordi, ¿qué digo, polvorete? ¿Qué digo? Aguanta, Dolors, aguanta, que pot ser fort avui. Ay, ay, ay. Bueno. Hola, Jordi, sacude, Jordi. Vinga, avui us deleitaré amb una poesia
que és en honor a Sant Jordi. Sí. Parem un segon la música i mirem de buscar l'himne de Catalunya, per exemple. Per exemple. Per exemple. No en tens cap més mentre estic buscant jo l'himne de Catalunya? Sí, sí. Mentre busco l'himne de Catalunya, donaré una notícia. Vinga, aquesta notícia, ràpid. Una notícia diu així. Té un atac de picor al coll i se'n passa una forquilla. Ah? Com ho entens, això? No sé. Un brasileiro de 47 anys, Roberto da Silveiro, que no Silva, va voler rascar-se el coll amb una forquilla i el que li va donar a la seva dona perquè estava cansada de sentir-lo tossir. Però es va rascar tant que se la va tragar. Bueno, aquesta és la història escrita en poesia de l'escut de Catalunya. Escrita per Antoni Bori Fontestà, que va ser el que el va escriure, va ser un bon poeta, nascut i mort a Badalona, de la meva terra. Bueno, i diu així: en la que Sant Jordi empunya bandera de color blanc, hi ha l'escut de Catalunya amb les quatre barres de sang. D'aquestes barres la història està escrita en lletres d'or, per saber-la de memòria i gravar-la al nostre cor. A Sant Carles, rei de França i senyor dels catalans, entraren folls de venjança en ses terres els normans. Per sostenir sa corona demanava el rei socors al comte de Barcelona, el valent Jofre el Pelós. Al saber la nova, empunya el comte l'arma i l'escut i s'endú tot Catalunya cap a França resolut. Així que França arribava amb la flor dels catalans, el rei Carles reculava, atropellat pels normands. I llançant-s'hi de seguida el brau Jofre amb els seus valents, va detectar l'embestida dels normands, forts i potents. Més quan vençut reculava l'enemic, rostos avall, un llançó al pit se li clava i el fa caure del cavall. Dintre una tenda els de França, ferit el comte han entrat, posant-li el capçal a la llança i l'escut al seu costat. I a l'entrada, a dur-li la nova dels que els normands han perdut, veu el rei comte jove mirant trist el seu escut. Si a vos se us deu la victòria, per què el rei tristeu us mostreu? Si voleu honors i glòria, comte Jofre, demaneu! Des d'avui de vostra terra sereu comte independent. Sereu mon company en guerra i en pau el mic més prudent. Grans mercès, el rei de França, li respon Jofre el Pelós. No em reca no el cop de llança, que en de sang en tot mon cos. El que em reca i encor en lliga és veure llis mon escut, sense cap blasó que digui els honors que he merescut. Llavors, el rei de seguida s'acosta al llit del valent, xopa els dits en sa ferida i així li diu dolçament: amb sang de cor a la guerra haveu guanyat el blasó. Quan torneu a vostra terra, brodeu-lo vostre pendó. I passant quatre ditades del brau Jofre a l'escut blanc, i deixava assenyalades les quatre barres de sang. Moltes gràcies, Jordi. Molt bé, un aplaudiment. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Bravo. Molt bé, molt bé, molt bé, molt maca. Vinga, anem, pai. Anem-hi. Apa, Dolors, tornem-hi! Anda, el toro Simón. El toro Simón conduce un camión.
Va por la autopista escuchando noticias y anuncian la frontera cerrada, pues hay una gran nevada, y exclama: ¡cojones! ¿Y qué hago yo ahora con los limones? Y para la gasolinera para repostar y le dicen: el combustible se te puede helar. Al lado de la gasolinera hay una pradera, 6 vacas, la mar de bonitas, y 4 burriquitas. Y él, sin saber qué hacer, una vuelta va a dar y se las llega a encontrar. ¡Qué honor, qué placer, señoritas, qué bonitas! Exclama. Os invitaría a una limonada, pero está helada. Las 10 se ríen una y otra vez y le dice una de las burriquitas: ¿y tú por aquí? ¿Qué haces en nuestro prado? ¿Eres del otro lado? Oh, no, dice Simón. Yo llevo un camión cargado de mucho limón. De Murcia he venido, pero ha nevado y el paso me han cerrado. Las vacas, atentas a la conversación, le dicen: ha nevado, sí. Ven a nuestro lado que te daremos calor. El que se arrima y fuerzas no escatima, y atraviesa de un brinco la cerca. Y ellas, admiradas por la soltura y su bravura, el presumido con la cabeza va bien erguido, y ellas le dan conversación y en la espalda con jabón. La nieve le han quitado y el toro no se ha calentado, y las borriquitas a lo lejos dicen: ese toro tiene algo raro, ¿será que está capado? Això és Ona Vilamalla, l'emissora que mai falla. Mamei en vaca, sin tubo que tinha peito, cresci así desse jeito, fiquei mal habituado. Molt bé, Dolors, molt bé, sí? Molt bé. Un aplaudiment per Dolors. Bravo! Vale. La pròxima setmana, una de... D'elefants, d'elefants, d'elefants. En tinc una d'una trompa, però és molt llarga, i és d'una trompa. No tenim temps, però si la setmana que ve hi ha un espai una mica d'allò, llavors prepareu-vos, eh? Tu creus que estarem aquí la setmana que ve? Home, si no s'ha acabat el món, sí. Però estarem pas allà llets? Bueno. Estarem engarjolats. Nosaltres fem un programa d'humor i no ens fotem a ningú. No, a ningú, ni a ningú. Trompa, ni amb els trompetistes. Ni tromperos. La nostra rialla és sana, la nostra rialla està passant-s'ho bé. I, hòsties, ostres, Maneles. Aquesta setmana tenim un Barça a Madrid. Ai. I la setmana que ve a les semifinals de la Copa d'Europa. No parlem de política, home. No parlem de política. Ui. Ens queden 4 minuts. 4 minuts, però, ja. Però això com venia, saps què m'he trobat? Amb aquí? Saps què m'he trobat, com venia? Amb una trompa? No, home, no. Amb un elefant? No, amb la Guillermina Mota. Amb la Guillermina Mota, que ens ha posat aquesta cançó per Ràdio Vilamalla. Escolta. Bon pas! El Barça guanyarà! Sóc entusiasta, jo mai deixo cap partit, i de tots el Barcelona és el meu club preferit. Ses colors de blau i grana presumeixo amb il·lusió, i orgullós estic de veres de que sigui el campió. I és que el club del Barcelona ha demostrat que és un club que es porta l'oli, la veritat. Jo sóc Barça, l'unista, m'encanta en Samitier, l'Alcántara i el Plato, que és el millor porter, Carulla, Bosch i Sancho, Walter, Piera i Arnau, i en Plana i Sagi, Barba Salau. Moltes festes per la tarda, jo vaig al camp de l'Esports, on hi juga el Barcelona, que és l'equip que fa del món. I de goig mon cor s'omplena veient el xicot jugar, tant esportmans i tant nobles marcant gols a cada pas. Els contraris del meu club s'hi estan vedant, les pilotes que amb qui res van col·locant. Jo sóc Barça, l'unista, m'encanta
França Samitier. I en Martí Filosia, que en vol un potosí. Marcial Reixac i l'Adio, puja al Torre Rifé. Gallego, Dueñas, Costas, Reina i Fuster. Marcial Reixac i l'Adio, puja al Torre Rifé. Gallego, Dueñas, Costas, Reina i Fuster. Molt maca! Visca el Barça! Visca el Barça, s'acaba el temps. Bueno. No. S'acaba el temps. I aviat arriba el dia de Sant Jordi. I aviat... Ei, pots felicitar-lo en directe, si vols. En Jordi? Sí, sí, felicita'l per demà. Vale. Sí, va, vinga, felicita'l. Jo és que em sap molt greu perquè havia fet una de flor i una papallona. Va. Però va. Va pel dia de Sant Jordi perquè la setmana que ve ja haurà passat. Una flor li replicava una mariposa. Mi flor está enojada porque no está regada. ¿La tienes olvidada? Ella le contesta, una flor como la tuya es imposible de olvidar. El dilema es encontrar el tiempo para poderla regar. Y la flor la cita exclamando y reclamando su atención. Yo por ti de 3 a 5, yo daría un brinco. Y la flor se sintió dichosa cuando en sus pétalos se paró una mariposa. Y esta le decía, qué bonita eres, madre mía. Y la flor reprochándole le decía, has tardado muchos días. ¿Dónde andabas? Pues te añoraba. Y la mariposa la consolaba y le decía, mucho trabajo tenía, pero ahora solo eres mía. Ya se acabó el programa. No, pobre, yo... ¡Saluda! ¡Felicito Chino! ¡No! Sobretot, bon cap de setmana, no, sobretot no canvieu el burro que teniu al cotxe per un elefant, deixeu el burro tal com està, no poseu elefants al cotxe. Vagileu els elefants. Vagileu, si no, que no t'ho veia així. I cuidado amb les trompes. Passeu bons dies, bona setmana, cuideu-se, guardeu-se de tot, d'en Guillem i tot s'haurà de guardar. Vinga, fins la setmana que ve, si Déu vol. Tu vendràs roses, vendràs calçotets... No. Jo posaré els capullos en ordre. Bon cap de setmana a tothom, bon dissabte, bon diumenge, bon Sant Jordi... Visca Catalunya! Visca Catalunya i visca l'Empordà! I dins l'Empordà, visca jo! Oh.